La Unió Esportiva Valls vol acabar l'any en posicions d'ascens directe. Per fer-ho, haurà de guanyar diumenge a 1:45 del migdia al Camp dels Sants. Els barcelonins són penúltims amb només 11 punts i 3 victòries, l'última la de fa dues setmanes per 2-1 davant el Viladecans. Tot i això, els ballencs, segons amb 21 punts, no volen mirar la classificació, i és que fora de casa el conjunt de Manel Cazorla només ha pogut aconseguir un triomf, la resta, 2 empats i 3 derrotes. No mirem la classificació tal per nosaltres, que estem ara mateix en una zona privilegiada, tampoc la mirarem contra els que ens enfrontem, que és el Sants, que no està passant la millor dinàmica. Una vegada pita l'àrbit, aquí la classificació pinta poc. Aquí el que val és el que passa dintre el terreny de joc. A favor, el Valls tindrà les condicions que es trobarà al Camp de l'Energia, que seran similars a les del Vilà. El context de terreny de joc és similar al nostre, no està massa bé, però ho haurem de treballar molt i molt bé per treure els 3 punts. I si som fiables a les dues àrees i som contundents, doncs tindrem molt a guanyar. Per al duel estarà disponible l'últim fitxatge, Albert Rabassó. Cazorla també recupera Sergi Palau. A banda dels ja lesionats i de Nogueira, sancionat, Fabra serà dubte. Després, els de la capital de l'Alt Camp marxaran de vacances de Nadal fins al 14 de gener de 2024, quan visitaran Viladecans.